Els sons i els sorolls ens acompanyen durant tot el dia i el petit protagonista d'aquest conte també. A veure si el reconeixes. Un dia ple de sons, un conte escrit i il·lustrat per la Eva Montanari i publicat per l'editorial Joventut. Ring, ring! Sona el despertador. Ai, quina mandra! Ai, vale, no em facis més pessigolles. Xip, xap, xip, l'aigua fa. Zip, zip, amunt i avall la cremallera. Clanx, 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 quin soroll als cereals. La porta fa cloc. Oh, rum, rum, fa el cotxe. On anem? Pip, pip. Oh, hem tancat el cotxe. Ding, dong. Ding, dong. Truquem un timbre. Pugem per les escales. Bon dia, diu l'elefant. Oh, qui són tots aquests? Hi ha un porc. Hi ha un ocell. I un gatet. I la granota què fa? I el mico? I què fa el petit cocodril? No em vull quedar. No em vull. Xxt, escolta, petit cocodril. Escolta un llibre que diu: hi havia una vegada... I el petit cocodril més tranquil va poder escoltar un timbal que feia ram-ta-ta-ta-plam i una trompeta que feia ta-ti-ri-ti i un triangle ting-ding-ding. Després vam sentir el soroll del menjar. Nyam, nyam, nyam. Gluc, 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 preníem la llet. Estan fent la migdiada. Hora de despertar-se. Juguem amb les bombolles. Blop, blop, blop. Que divertit. Blop, blop, blop. Toc, toc. Fa la porta. Qui hi haurà? Oh! Cucú! És la mama! És la mama que fa cucú. I què fa el petit cocodril? Mua, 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 mua. I l'omple de petons, molt petons, per acomiadar-se i que se'n diuen fins demà. Adéu, petit cocodril.